Doncs estem ja amb entrevista a la pole position, la històrica pole position, perquè rècord de pole position. En 15 anys només, Lugo ha aconseguit la pole position. Hugo, explica'ns com ha anat aquesta volta, perquè és que no m'ho acabo de creure ni jo. Bueno, tenia molts nervis de sortir, no?, perquè corro com en casa, i jo se'm dona bé, no?, això de les cronos i tot això, perquè faig enduro. I jo tenia un objectiu, fer dels 10 primers, però m'he vist molt còmode durant la volta i he dit, per què no? Per què no primer, no? I he dit, doncs bueno, apretem i a veure què surt. I al final hem pogut fer primers, molta alegria, i sense l'equip que tenim no podia ser possible. Bueno, és el primer any que correu tots junts, no? Però el Jordi ja ha corregut. Abans, Jordi, explica'ns una mica què els hi has de recomanar, perquè, clar, queda molta cursa. Bueno, només porto un any d'experiència i tampoc els hi puc dir Però gaire cosa. ja saps què fer. Bueno, ja sé el que fer, sobretot que disfrutin molt, com ho ha fet durant aquesta volta ràpida, que s'ho passin molt bé, que vagin aprenent durant el transcurs de la cursa i que si veiem algun possible bon resultat, doncs es veurà a final de carrera. Que em sembla que el teu pare també corre aquest any. Què faràs si el veus en pista? Bueno, passar-m'ho bé. L'avançaràs, no? Aviam si el puc avançar. A veure si li pots tirar una mica de fang, A veure, aviam si és possible. Genís, a veure, explica'ns una mica, perquè us hem vist a tots molt contents a l'arribar. Clar, és que què has sentit quan Lugo ha passat per meta i s'ha ficat primer? Perquè a més éreu dels últims, només quedàveu vosaltres i Autoescola Granollers. A veure, ha sigut una mica surrealista, perquè estàvem venint nosaltres de la zona dels ponts, que estàvem veient allà, i a la que ha passat per el crono, hem mirat a la pantalla i veig primer, i clar, no... És real, no? Encara no m'ha entrat, en aquests moments encara no ho assimilo, però bueno, i clar, tot l'equip, pues, ja ho heu vist, o sigui, no hi cabíem, o sigui, era increïble. Bueno, hi ha molta feina, de fet hem entrevistat i després sortirà la prèvia, que teniu molta gent al darrere. Martí, explica'ns una mica, a veure, com us organitzareu de cara a la cursa? Ho teniu pensat o no? Doncs sí, ja farem 2 relleus als 4, i llavors per la nit faran el Jordi i el Lugo, i llavors el Genís i jo, i després igual, els 4. Així ens anem combinant. Heu entrenat molt, com arribeu de preparats per aquí, digue'm? Sí, bueno, jo em vaig preparar molt abans, vaig fer mànigues d'hora, hora i mitja, tot això, però vaig tindre a França, bueno, abans de França una lesió, que em va deixar unes 2 setmanes sense fer les motos, i fa 2 setmanes que vaig començar amb la moto una altra vegada, a fer mangues, tot això, per preparar-me aquí, i ja en una setmana ja em trobava molt bé i amb el ritme perfecte. Molt bé, doncs ara només falta que sapiguem quin casco porteu, de quin color, perquè la gent us identifiqui, Jordi. Doncs faré jo la sortida, desgraciadament, amb tota la pressió, però portaré un casc Aero, de color blanc, blau i fosforito. Genís, tu quan entres a l'acció, quin casco? Jo, el meu casc té bastants colors, és blau, vermell, groc, taronja, és Aero també, i porto un diable a darrere, no dubto que el veieu, però bueno. Bueno, ja ho sabem. Martí? Jo em portaré 2, un de gris i negre i blanc, i un de color blau, groc i blanc. Hugo? Jo portaré a la sortida un casc tot negre, amb zona motor l'armella pare aquí al costat. Acompanyant el Jordi Acompanyant el Jordi. Sí, i bueno, amb el traje tot vermell i ja està, amb beta. Els que debuteu, quina és la por que podríeu tenir, si és que teniu alguna por, o quina és la cosa que us fa més respecte? Genís? No, jo ja vaig debutar l'any passat també. Perdona. Martí, doncs. No, la veritat que no tinc ninguna por. Cap. O sigui, no tens res allò de dir vull que passi tal. Bueno, fer un podi és la nostra il·lusió. I la pluja? Bueno, no és por, no és por. No? La pluja no. El que em fa por és que el circuit es posi molt dur i que plogui, això sí que ja seria bastant, perquè hi arriscaria molt i seria difícil, sí. Doncs bueno, ja estem a punt per veure des del primer lloc l'autor de la pole position més jove de la història de les 24 hores de la Vall del Tenes.